L'objecte d'aquest vídeo és generar una guia d'ús del programa SBIT per a les pràctiques. Bueno, comencem. Teniu aquí la web aquesta Empresa i Formació, que és en la que haureu d'entrar per portar tota la logística de les vostres pràctiques. Us ha hagut d'arribar per correu electrònic el vostre usuari i contrasenya. En cas contrari, hauríeu de demanar al vostre tutor o al coordinador d'FP que us les tornin a enviar, però la clau serà vostra. Val? Llavors jo entro aquí amb el meu usuari i contrasenya i el que faré ara serà simular què tindríeu en el dia a dia. Un dels documents que us ha fet arribar el vostre tutor és l'acord. En l'acord és molt important que us fixeu en la data de començament i final. La data de final no és la data en la que vosaltres acabareu, perquè normalment sempre se us ha donat una mica de marge. Però bueno, seria la data màxima a la qual pot arribar aquest acord. I aquí teniu el vostre horari. Per exemple, en aquest cas d'exemple, tenim que és un acord de 3 hores per la tarda, de 3 de la tarda a 6 de la tarda. Llavors, cada dia heu de justificar què heu fet durant aquestes 3 hores. Val? És important això perquè cada dia, insisteixo, s'ha de justificar què heu fet. I llavors, el que podeu fer està declarat en el vostre pla d'activitats. Aquest és un pla d'activitats. Fixeu-vos que les tasques són aquestes. 1.1, instal·lació i configuració de maquinari, 1.2, elaboració de documentació. Així, val? Anem fins a 5.2. Aquestes són les tasques que vosaltres podríeu fer. Llavors, la idea és que cada dia en l'SBIT, en el programa, aneu descrivint què heu fet. Hi ha tasques que fareu menys. Per exemple, aquí tinc una d'utilització d'eines d'ofimàtica web, potser la fa servir cada dia, potser no la fa servir quasi mai. Però és important que encara que sigui un quart d'hora en tota la teva estada de pràctiques, fiquis un quart d'hora. Tu podràs, ja veuràs, repartir les tasques per hores durant la jornada. Llavors agafes, no et costa res i dius que, per exemple, has fet aquesta tasca d'aquí 5.2 durant un quart d'hora el dijous, i així ja queda reflectit que ho has fet. És important que totes les tasques del teu pla d'activitats, que també ho tens, es facin. D'acord? Anem a veure ara la pantalla de l'SBIT, la pantalla del programa, on ficaràs cada dia què has fet. Molt bé, doncs aquesta és la pantalla d'agenda. Fixa-t'hi, tu cada dia, això ja estava omplert, cada dia, fixa't que si tu fas clic en qualsevol dels dies, aquí baix surten tasques. I aquí, fixa't que parla d'informes periòdics. Anem per parts. Primera part, cada dia què faig? Cada dia que tu has fet pràctiques, tens aquí baix activitat diària del dossier. Si tu fas clic, aquí tens el repartiment de les hores de cada dia. Per exemple, el que dèiem, no? Tu has fet un quart d'hora d'aquesta tasca. Doncs aquí en el desplegable tries 15 minuts. Aquí has estat fent una hora, doncs tries una hora. El total d'hores de cada dia, quins són? Les hores del pla d'activitats que dedicaves diàriament. Si per exemple en aquest cas eren 3, la suma de tot el que faci jo aquí m'haurà de donar 3 hores. D'acord? Aquí, per exemple, han fet mitja hora de manipulació, captura i edició d'imatges de vídeo i 2 i mitja d'ofimàtica web. Llavors ja han fet les 3. Una vegada que s'ha acabat, ho guardes. De manera que així, cada dia, ho has d'anar omplint. A final de mes, per exemple, aquí, a final de mes, a més de l'activitat diària, fixa-t'hi que tenim un ítem més, que és l'informe periòdic. I aquí és on tu hauràs de dir la valoració d'aquest mes. És a dir, tu valores com s'ha portat el teu tutor o com ha anat la feina, i el teu tutor t'avaluarà a tu com ha anat també per part teva. Llavors, aquí és important que tu facis la feina en acabar el mes de manera
més o menys exacta, perquè primer has d'avaluar tu, després avalua el teu tutor de pràctiques i per últim ha d'avaluar o confirmar el teu tutor de l'institut. Llavors, clar, si tu no fas, no pot fer ningú. És superimportant que a final de mes estiguis una mica alerta i ho facis, ¿vale? Llavors, quan tu entres aquí, veiem què hi ha dins. Fixa-t'hi que la part de l'alumne és aquesta, tu dius si d'aquesta tasca a la qual has dedicat una hora tu estàs content, aquí per exemple l'alumne ha ficat molt adequada i el seu tutor ha ficat que l'actitud ha estat molt bona. Llavors així anem fins que s'assigna el document. I amb aquesta valoració, vale, hauria acabat la teva tasca en el Covid. Normalment sí que es reben informes o es reben emails, perdona, dient que has de fer la valoració, però aquí l'important jo crec que és estar alerta i cada dia fer la teva valoració. Si no la fas cada dia la fas divendres, però no te n'oblides, val? De fer setmanalment tota la valoració de cada jornada que has estat treballant i per últim, a final de mes, aquest informe, que insisteixo, si no ho fas tu, no ho pot fer ningú, val? També, per últim, en aquesta aplicació, si no m'equivoco, vaig a sortir d'aquí, tenen també aplicació per a Android i per a iOS. Aquí, veieu? Per tant, també ho pots fer amb el telèfon mòbil. La interfície és molt semblant, per tant, jo crec que és una cosa molt senzilla i, bueno, si tu ho fas bé i l'empresa compleix, les pràctiques normalment funcionen molt bé.